Moltes gràcies, Arnau, per rebre'ns avui aquí a Santa Eulàlia i per tenir aquesta conversa arran de la jornada sobre emergència climàtica que farem a Tarragona el proper 27 de gener. Perfecte, gràcies a vosaltres per l'invitació. Ja per començar, com a director del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de la Generalitat, perdó, de Catalunya, és un organisme que potser el gran públic no coneix molt o no coneix massa, i per això, si ens pots explicar una mica en què consisteix la vostra tasca. De fet, és normal que no ens coneguin massa, perquè és un òrgan assessor del govern que intenta transcendir el propi govern i que, per tant, quan fa els informes no els fa només pensant en el govern, sinó pensant també en un ampli espectre del públic català, per tant, tant des de l'empresariat com tots aquells actors, incloent-hi els ciutadans, que són corresponsables de prendre decisions, però bàsicament tenim aquest mandat oficial amb el govern. I per això dic que és normal que la gent no ens conegui massa, perquè ens dediquem molt a pensar i a fer reflexió. Però bàsicament què és, que em preguntaves? És un consell assessor que es crea el desembre de l'any 98. El crea el govern de la Generalitat per insistència del Pere Duran Farell, que va ser el president fundador del Consell, però la proposta ja venia prèviament, ja venia d'un grup de treball que s'havia constituït en el marc dels debats Catalunya Demà, on hi havia un grup de treball on hi havia el propi Pere Duran Farell, hi havia el Ramon Folc, hi havia en Jordi Portabella, la Puri Canals, i bàsicament el que van proposar en aquest debat, i que és el que s'ha acabat fent, era intentar crear un espai de reflexió estratègica sobre sostenibilitat amb visió transversal. Per tant, no és medi ambient ni prou, sinó és medi ambient, la part social, la part econòmica i totes les vinculacions, no? Sempre pensem que tot ha d'estar molt vinculat, i també en perspectiva a llarg termini. Val? Aquest va ser l'origen del Consell, era un òrgan independent, nomenat pel govern, per tant, els membres nomenats pel govern, amb aquesta visió a llarg termini, aquesta visió integradora, transversal, i que havia de dedicar-se a posar sobre l'agenda del govern qüestions bàsiques pel futur del país. Llavors, ja seré molt breu, però bàsicament el que hem fet tots aquests anys ha estat avançar en aquesta línia, i des del 2014 es va produir un pas important, que és que vam deixar de fer informes només a petició del govern, sinó que també el govern ens va permetre poder fer informes a iniciativa del propi Consell. Per tant, quan hi havia o quan hi ha qüestions que el govern doncs, no té en cartera o no té l'agenda política, el CATS, el Consell, pot fer les seves pròpies propostes. I darrerament hem fet un informe que es diu Una mar de canvis, un que es diu Un litoral al límit, també hem fet un sobre alimentació que es deia Mengem futur, que va molt en aquesta línia. Són informes que surten del propi Consell perquè detectem que hi ha qüestions que seria bo que el govern, amb visió transversal, comencés a abordar amb urgència. Després parlarem específicament del tema de la costa, que és un dels grans elements en relació a l'emergència climàtica, però una pregunta obligada és com que assessoren, fins a quin punt des del govern se'ls fa cas, que moltes vegades pot ser una veu crítica respecte a les polítiques que el mateix govern desenvolupa. Aquesta pregunta és la pregunta que tothom ens fa, perquè tothom em diu, però sou un òrgan consultiu, assessor. Sí, jo hi afegeixo no vinculant i només preceptiu en alguns casos. Llavors, amb això reafirma la teva pregunta, Llavors, us fan cas? Doncs això depèn molt del cas, però jo he d'admetre que amb els informes que estem fent darrerament, i sobretot aquests informes més de gruix, els que acabo d'esmentar, però també el tercer informe sobre el canvi climàtic a Catalunya, que vam presentar el 2016, estem tenint són informes que acaben tenint impacte en la formulació de lleis, en alguns casos en la formulació d'estratègies del govern i dels plans. Evidentment que no és 100%, no és que agafin el 100% de les recomanacions, però sí que algunes recomanacions han estat adoptades. I si es comparem amb la resta de consells assessors que hi ha a la resta d'Europa, doncs en aquests casos, si identifiquéssim l'impacte que hem tingut nosaltres, segurament seria superior al que han tingut altres consells. Ara que deies la qüestió d'Europa, sembla que això que a nivell europeu, si més no, se'ls valora una mica perquè fa anys que presideixes la xarxa europea, no sé, suposo que és indicatiu, no? És una xarxa que ara fa 30 anys, vull dir que aquest 2022 complim 30 anys,
i que ja agrupa 18 consells assessors d'àmbit, o sigui, consells assessors de governs i de parlaments d'àmbit estatal i regional, no només de la Unió Europea, sinó d'Europa, i això incorpora, per exemple, inclou de moment Montenegro. I bàsicament és una xarxa que té com a funció, és un espai de trobada entre tots aquests consells assessors, que no fem lobby davant de les institucions europees, però sí que intentem fer arribar coneixement científic, perquè bàsicament són organitzacions que intenten fer aflorar coneixement científic i posar-lo sobre la taula dels responsables de preses decisions, i això, jo crec que un dels èxits de la feina feta per la xarxa, si vols en destaco tres, un és, vam seure, o sigui, la Comissió Europea ens va agafar com a observadors a una plataforma d'alt nivell que va crear per assessorar-la sobre com aterrar els ODS, els objectius de desenvolupament sostenible a nivell europeu, i estàvem com a observadors la xarxa amb Nacions Unides, el Banc Mundial i l'OCDE. L'altra és precisament la creació, o sigui, ara mateix s'acaba de crear un comitè científic sobre canvi climàtic a nivell europeu, que en un moment concret estava a l'agenda política, estava a punt d'aprovar-se i es va retirar, i gràcies a la feina feta per aquesta xarxa vam aconseguir tornar-la a posar a la seva taula i es va crear aquest Consell. I l'últim és que estem treballant en temes de salut planetària i hem aconseguit que la xarxa mundial que treballa en aquests temes, que la gestiona des de Harvard, l'Universitat de Harvard, ens hagi identificat com un dels actors que en aquests moments estem treballant seriosament sobre aquest concepte a nivell internacional i estem treballant amb ells. Has parlat breument de les ODS i recentment heu iniciat amb l'IDESCAT la publicació dels indicadors a nivell català. Què ens indiquen de com estem a nivell de país respecte a la sostenibilitat? Doncs, molt breument, perquè crec que és important remarcar aquest punt. Nosaltres que estem fent amb aquests, hem incorporat a l'estadística oficial de Catalunya aquests dels indicadors dels ODS, tant els que provenen d'Eurostat, per tant, els que està calculant l'Oficina Estadística de la Unió Europea, com els que està calculant les Nacions Unides. I això ens permet comparar-nos, i això és un treball que és molt, exigeix molt, un rigor estadístic molt important, i encara no hem aconseguit tenir totes les bateries d'indicadors perquè és molt complexa, però quan les tinguem totes dues ens permetrà comparar-nos amb tots els estats del món i ens permetrà comparar-nos també amb l'Unió Europea. I què ens diuen? Depèn. Jo crec que hi ha algunes dades bastant preocupants. Val? Hi ha algunes, per exemple, per mi, jo sempre poso com a reflex, és el tema de la pobresa. Val? El que ens diuen aquests indicadors és, en el cas de l'ODS 1, quan parlem de taxa de la població, el percentatge de població amb risc de pobresa o d'exclusió social al nostre país, la dada és esfereïdora. El 2020, estàvem al 26%, més d'un quart de la població, però és que el 2019, abans de la pandèmia, estàvem al 23%, un quart de la població amb risc de pobresa al país. Què més ens diuen? Ens diuen, per exemple, el fracàs escolar, l'abandonament prematur dels estudis, que està cap al 17%. S'ha reduït respecte als anteriors, però estem veient dades preocupants. O una altra que, bueno, que a mi em preocupa molt, no, és quan veiem, quan parlem de la igualtat de gènere, no, i analitzem precisament ara que és important aquests mesos de pandèmia, quina és la part de la població femenina que està considerada com a laboralment no activa perquè està tenint cura de 3 persones, està per sobre del 30%, quan només l'home, quan els homes, és només el 5%. No? Per tant, aquests indicadors, i vaig a dir respon, n'estan posant una mica de manifest, es posen, és un mirall, i per tant estan dient que en algunes qüestions no estem molt lluny d'on hauríem de ser. Si ens comparem amb entorns similars, estem, malauradament, tots estem malament. Però sí que ens veuen, és un mirall, i per tant ens està demostrant que, malgrat que hem avançat en alguns àmbits, en altres estem molt enrere. Algú diria que el percentatge de persones amb risc de pobresa i l'emergència climàtica no tenen res a veure, però segurament des del CATS no teniu aquesta visió, no? Tenen a veure, i aquí és un tema, primera, perquè, i aquest també és un dels indicadors, no? O sigui, quina és la part de la població que en aquests moments, doncs, no té la capacitat de poder tenir una temperatura adequada a casa seva per temes econòmics? És important.
aquí i a tota Europa i a tot el món, la gent que tingui menys capacitat de poder-se adaptar al canvi climàtic patirà. I això vol dir moltes persones en el nostre país que viuen amb uns habitatges que no estan adaptats, que no es poden pagar certes instal·lacions, certs aparells per refrigerar-se o per escalfar-se, i aquí hi ha una relació molt clara, molt clara. Per tant, la relació que fins ara veiem molt, quan parlàvem de país, no, els països en vies de desenvolupament, sempre veiem, no, la gent que partia la casa i com patien, dius, no, és que aquí també, segurament ho estem veient de forma més silent, més amagada, però l'impacte hi és. Hem de fer grans passos aquí per canviar les coses. En aquest sentit, fa temps que s'adverteix que Catalunya, però podríem parlar de la regió mediterrània en general, és una de les zones del planeta més vulnerables al canvi climàtic. No sé si com a societat creus que en som conscients. Jo crec que no en som del tot conscients, només n'acostumem a ser conscients quan hi ha una gran catàstrofe. Quan veiem certs aiguats, quan veiem això, llavors aquell moment, o els incendis forestals, bueno, llavors, o grans èpoques, allò, una gran onada de calor, que potser no té res a veure amb el canvi climàtic, però en aquests moments sí que són més sensibles. En termes generals ens costa molt veure-ho, val? Perquè segurament els efectes encara no són tan... no estan desapareixent illes, no estan desapareixent, no s'estan inundant allò, milers d'hectàrees, i la gent no està passant el que ha passat ara, va passar a Alemanya aquest estiu, etc. Val? Per tant, malauradament encara no estem aprenent, no, estem aprenent sempre a base de grans catàstrofes o grans elements. I mentrestant anem fent. Però és que a Catalunya està la temperatura, doncs, ha augmentat, no? 1,5 des de l'època preindustrial. Al Mediterrani, nosaltres com a CATS estem també darrere d'una plataforma científica a nivell mediterrani, que és el MEDEC, i que hem fet el primer informe sobre el canvi climàtic al Mediterrani, i ens està dient que la temperatura, l'increment de temperatura és superior, l'increment és superior a la resta del món. Per tant, Catalunya estava com a 8, l'increment, el Mediterrani està per sobre, i ens estem escalfant a un ritme superior al de la resta del planeta. Però és que el Mediterrani, i per tant també a Catalunya, estem subjectes, doncs, hi haurà sequeres, hi haurà més fenòmens meteorològics extrems, i per tant jo crec que si fins ara no havíem estat conscients en el nostre dia a dia del que estava passant, en els propers anys anirem veient com moltes de les coses que s'havien anunciat que passarien en el mitjà llarg termini, les podem anar veient, malauradament les podem anar veient molt més properes. I suposo que a partir d'aquí serem capaços, ja no les institucions que ja estan conscienciades, ja no només alguns sectors que ja ho estan, sinó el conjunt de la població entendrà on som. Has comentat incendis i inundacions, que són fenòmens molt puntuals, que poden afectar una zona, una comarca, una vall, un municipi, i que duren pocs dies. Però en canvi no fa tant temps, el 2007-2008, va haver-hi aquella sequera, que va ser una crisi ja no només ambiental, sinó política. Segurament una de les crisis polítiques més dures, perquè hi havia molta tensió, evidentment. Partien. Creus que ens estem preparant a tenir escenaris com aquests, que seran més freqüents i més perllongats respecte al temps passat? Jo crec que ens estem preparant des de diverses perspectives. Potser no, encara no ho estem veient, però, per exemple, tot el que és el desenvolupament de l'aigua regenerada, val? Com a font alternativa de recurs, si s'està treballant, val? I que són les línies que ens ha de permetre fer front a això, però també estem, potser es veu molt menys, però el propi sector agrícola està treballant en noves varietats d'espècies que siguin molt més resistents, perquè ja estem veient que hi haurà canvis sí o sí. Hi ha àmbits en els quals la situació és més complicada, l'adaptació és més complicada, i aquí torno a fer referència a una mica també l'informe que abans hem comentat de un litoral al límit. Tenim una façana litoral molt sensible, on hi viu la major part de la població, més del 40% de la població del país viu en aquesta franja, i s'hi desenvolupa una de les principals activitats econòmiques del país, que és el turisme, i és una de les zones més sensibles. I aquí és on costarà més fer estratègia d'adaptació, però en aquests moments el que és important és començar a pensar, aplicar molta intel·ligència col·lectiva i començar a veure com ens adaptem i com expliquem a la població, i abans parlàvem de conscienciació, de com expliquem a la població que haurem de començar a prendre decisions, no sé si es pot dir dràstiques, però almenys bastant impactants, no? I que, per tant, que hem d'estar tots preparats per entomar el cost social, econòmic i segons com emocional d'alguns d'aquests canvis. Una dada que
potser una vegada hi penses, la trobes normal, però que impressiones aquesta que només el 20% de la costa tingui espai lliure per si el mar tira endavant. És que està fixa, la costa catalana. O sigui, si analitzem la costa catalana, el 59% de la costa, des de Portbou fins a Baix Alcanar, diguem-ne, el 59% té els seus primers metres urbanitzats. Però si traiem el Delta de l'Ebre i traiem el Cap de Creus, que és una gran part de la nostra costa, ens creiem que el 81% de la costa catalana, el 81% té els seus 100 primers metres urbanitzats. Això vol dir que ha perdut la capacitat, la costa catalana ha perdut la capacitat de poder-se moure, de poder-se adaptar a l'increment del nivell del mar, però també a tot el que són els temporals, no? Per tant, tenim una costa rígida, va? Davant d'una que té un factor, que és el mar, que està viu i que, per tant, que xoquen dues realitats. No? I això és important perquè tenim concentrada la major part de la població del país, bona part de l'activitat econòmica i alguna cosa hem de fer, però torno a remarcar el tema del turisme, és un dels temes que és important. L'informe que vam publicar, aquest un litre del límit, també estava dient que una part important de les platges, el 2035, si continuàvem amb els actuals escenaris, podíem perdre, diguem-ne, bona part de la seva superfície. Per tant, podíem provocar, diguem-ne, podíem condicionar molt el desenvolupament de l'activitat turística en aquest sector. Això pensant, diguem-ne, en l'actual escenari, però estem veient que estan passant coses pel món i que, per tant, veurem què passa amb el nivell de mar i fins a quin punt coses que estan passant a l'Antàrtida en aquests moments poden repercutir a accelerar aquests moviments que poden afectar. Coses que passen a l'Antàrtida poden afectar en poc temps la costa catalana. Et refereixes que algun de les projeccions que s'han fet potser han estat massa optimistes i tot? No, jo crec que estan passant, s'estan, que a nivell global la ciència ens està avisant de l'acceleració d'alguns factors que nosaltres hem de començar a considerar. Val? I una mica és aquesta acceleració. Jo crec que hem entrat en un punt de desequilibri, i això l'informe de l'IPCC, el primer volum de l'informe de l'IPCC que es publica a l'agost del 2021, ens està alertant que estan produint canvis a nivell global de forma accelerada i que, per tant, aquí, i que alguns d'ells tenen efectes, que o sigui, alguns d'aquests elements acceleren altres reaccions, no? I que, per tant, hem d'estar molt amatents i molt preparats per tenir una planificació molt àgil per poder reaccionar. Per tant, que ens hem de preparar sempre per situacions molt d'extrems. Tornant a l'informe, dieu directament, o feu directament una crida a repensar la costa i prendre mesures per garantir la sostenibilitat. Ja sé que has de ser molt, molt pràctic. Esteu pensant en dir, val la pena començar a desmantellar passeigs marítims, penso en el cas del Maresme, a retirar la línia de rodalies cap a l'interior perquè és insostenible que es mantingui allà? A l'informe parlem de repensar la costa i comencem amb un títol que és Un litoral al límit, i fins ara el CAT sempre havia fet informes molt de concentració i de no armar, i en aquest segurament és el primer en el qual diem, senyors, la situació és molt límit. Tant pel que fa a les infraestructures, val, que dius, és que tens el litoral, tens la via del tren, l'R1 és un cas concret, però és que tens automàticament, tens, al litoral català tens les vies, tens carreteres i tens xarxes de distribució d'energia, tens moltes infraestructures que estan al litoral i tens la població. En alguns països del món el que estan fent, ja s'estan trobant, i no anem massa enllà, sinó que anem al Regne Unit i a França, com que estan caient edificis. Aquí ens pot passar el mateix, no ho sé, podem tenir inundacions, sí, els estem veient. Podem continuar assumint el cost de tenir, no? Pensa que en el cas de Glòria, el gener del 2020, s'estima que només el cost de tornar, o sigui, refer ports esportius, això va anar a 65 milions d'euros per un episodi. Podem continuar assumint aquests costos o hem de començar a pensar en un enfocament molt més de dir, si això ha de ser el nostre futur habitual, replantegem-ho? Tenim present això, que és moure infraestructures, que és moure població. L'informe no arriba... Bàsicament l'informe que ara passa la qüestió al govern, però que sí que l'alertem és a dir, escolteu, hem de menys pensar-hi.
No sembla per això que el Glòria, la reparació, és a dir, la reparació va ser més aviat tornar a la situació inicial, no repensar aquestes infraestructures danyades amb aquesta clau d'emergència climàtica, no? Bueno, perquè jo penso que encara segurament ens costa... Bueno, jo crec que ens costa entendre què ha passat i que hem d'escoltar més el món de la ciència, que ens està dient, ja fa molt temps que ens estan dient alerta, alerta, alerta. La tercera informe sobre el canvi climàtic a Catalunya ja advertia d'alguns riscos. Val? I el que nosaltres el que demanem al CATS és intentem integrar-ho. O sigui, no podem anar tapant forats i no podem tornar a la situació anterior. I això implica que hem d'entendre tots plegats que estem en una situació de canvi. Val? I que, per tant, coses que eren impensables que havien de fer les hem de començar a contemplar. Però és per un tema ja de pura intel·ligència com a país. Tenint en compte que l'escenari del canvi climàtic ja no està en dubte, sortosament en aquest sentit, o malauradament, es parla de la importància de l'adaptació, no? A banda de la mitigació. Hem parlat de coses de la costa, has apuntat alguns temes d'agricultura, però això una mica, si ens podries donar alguna pinzellada d'exemples que ja s'estiguin fent a Catalunya pensant en aquesta clau d'adaptació. Doncs mira, primera, això, l'adaptació sí, sense renunciar a la mitigació. Vull dir, hem de mitigar, vol dir reduir emissions, hem de continuar fent-ho per no assolir aquests, no passar d'aquests 1,5 graus de París, però al mateix temps hem de dir, escoltem, això ja ho tenim a sobre, ja ho estem veient, tot allò que dèiem que passaria ja estem veient canvis ara i per tant hem de començar a adaptar-nos a tots els nivells i a tots els sectors i en tots els àmbits territorials. Abans he comentat el tema, per exemple, el tema de l'aigua regenerada. Escoltem, hem de buscar fonts alternatives. Perquè plourà menys, tot apunta a un 10% de reducció de les precipitacions a nivell general, en alguns àmbits la pot ser superior, pot disminuir la precipitació precisament a les conques, no? A les capçaleres de les conques fluvials, i tampoc estem per construir nous embassaments. Per tant, és allò de dir, hem de buscar, no? Com som capaços de generar nous recursos. I aquí és un àmbit en el qual s'està treballant, val? Molt, molt seriosament. A nivell de planificació d'infraestructures també es comença a tenir en compte també, bueno, possibles factors de risc, no? Riscos climàtics, com els riscos climàtics afectaran a les infraestructures de mobilitat, que és un altre àmbit en el qual s'està treballant. I això no hi hem trobat. En el cas de l'agricultura és un cas molt clar perquè és directament l'alimentació i no només estem veient com s'estan adaptant, canviant-se de... I clar, el cas de la vinya és molt clar, com surt la vinya de les zones de Penedès i zones tradicionalment vitivinícoles i van pujant amunt cap a Pirineu, sinó que com estem trobant varietats noves varietats de ametller, etc. Perquè això està passant. Segurament ens faltaria adaptació d'altres tipus, no? Però més de dir, escolti'm, mapes de riscos més de país, no? Zones que fins ara no eren inundables, si tenim més fenòmens tempestuosos, no? Pot variar o no pot variar, com juguem amb això, no? Hem parlat d'adaptació i, evidentment, hem de parlar de mitigació. En aquest sentit, la transició energètica és clau per reduir i avançar cap a una neutralitat de carboni. Tothom està clar que ha d'haver-hi una transició energètica ràpida, però després el més calent és a l'aigüera. I és una qüestió que genera molta controvèrsia, passions, i evidentment allà on es projecta un parc solar o un parc eòlic, doncs genera un cert rebuig. Com ho hem de fer com a país perquè tampoc no ens podem quedar aturats, diguéssim? El tema de transició energètica és clau. És clau, és a dir, quan estem parlant d'emissions de gasos d'efecte hivernacle, estem parlant bàsicament d'energia, no? I en aquests moments tenim... quan mirem qui és el responsable de les emissions de CO2, estem parlant 30% més o menys sector industrial, 30% sector del transport, i a partir d'aquí un 15%, això el 2019, el sector energètic, i un 11% el sector ramader. Per tant, la transició energètica, hi ha dos elements. O sigui, jo crec que estem focalitzant molt en la generació d'energia elèctrica. Hi ha més elements que això, comparant de transició energètica. Estem parlant de com fem un transport diferent, i no vol dir només canviar cotxe de vehicle a combustió per vehicle elèctric, sinó com repensem la política de transport públic, és a dir, perquè al final potser que hem de fer seus vehicles, com repensem l'ordenació, com reduïm trajectes,
Per tant, com repensem un país i com repensem un urbanisme que està pensat perquè tot arreu s'hi pugui arribar en cotxe. I a partir d'aquí és estalvi, és l'eficiència i són les renovables. O sigui, no podem començar només per com fem com busquem noves fonts d'energia, sinó que primer passa per l'estalvi i per l'eficiència. Pel que fa a la generació d'energia elèctrica, evidentment hem de generar, l'hem de generar, i segurament jo, ara hi ha un nou, no? Hi ha hagut avenços a nivell legislatiu que intentar repensar la situació, posar les bases per un canvi, perquè fins ara havia estat molt difícil avançar en res, tot era molt difícil, per molts factors, per molts factors. Entre altres coses, perquè, per exemple, de tramitació, perquè estàvem ubicant projectes o preprojectes amb àrees agrícoles sense que ho sabessin els seus propietaris ni els seus municipis. Per tant, hi havia tota una situació que s'havia d'ordenar. Però tard o d'hora hem d'afrontar aquesta transició i no es passa només per... Hi ha moltes opcions, des de plaques solars i comunitats energètiques locals, però també hem de començar a pensar què passa amb l'eòlica marina, val? Quan hi ha projectes i quan s'està desenvolupant a tot arreu, com utilitzem espais que en aquests moments estan qualificats industrials i estan buits i que s'hi podria instal·lar energia, no instal·lant en llocs al valor agrícola. Per tant, en aquests moments estem en un moment de molta ebullició, que entenc que moltes de les persones que estan llegint o sentiran aquesta entrevista en són ben conscients, però que hi ha un objectiu clar que és hem de reduir emissions. Això passa per transició energètica, més enllà d'això, de canviar moltes coses que estem fent, i que, per tant, hem de buscar quines són les millors ubicacions i quins són els millors models d'implementació de les renovables, val? I que són a múltiples nivells. Hem parlat poc fins ara del que seria l'esfera internacional, tot, breument sí, d'Europa. Com valora l'acord de la COP26 de Glasgow? Arnau, si ara preguntessis al mig món què en pensa, et trobaries un 50% que diria que molt bé i 50% que diria que molt malament, diguem-ne, perquè mai deixa ningú content. I van haver, quan analitzes això a nivell internacional, i cada paraula i cada pas, mai s'es content del tot, es van fer uns avenços i en alguns casos, francament, es va avançar molt poc. Val? La millor notícia és sabeu que es va allargar més perquè no hi havia cap acord, i per tant la part bona és que no es va finiquitar, diguem, tot el procés de polítiques internacionals, no? I perquè tothom va veure molt clar que davant de tot el que es venia a sobre o que es ve a sobre no podíem renunciar a l'esfera multilateral per poder, doncs, fer acords per reduir les emissions. Tot i així, val? I això està molt bé, compromís que el 2022, a la COP17, que es farà a Egipte, tots els estats del món hagin actualitzat tots els seus plans de reducció de les emissions. Això és important, diguem-ne, però ja s'hauria hagut de fer ara. Per tant, és bo que hi hagi continuïtat i que hi hagi aquest compromís per l'any que ve, però no hem fet prou bé la feina ara. Hi ha un punt que preocupa, que és quan parlàvem, recordeu que amb el tema del carbó, hi va haver algun acord important, com per exemple el metà, no? aquest compromís de reduir un 30% les emissions de metà, però al mateix temps, a l'últim moment, quan també molta gent recordarà, em va saltar un país, que va ser la Índia, i va canviar una paraula en el document final, que en lloc de dir prohibir el carbó o reduir, eliminar el carbó, va ser reduir. Clar, això, una paraula o una altra, fa bastant mal. I aquí és un punt. No? Altres coses que van passar a la COP26, que són una mica preocupants, que poden semblar esperançadors, però que quan t'analitzes, dius, bueno, ja veurem, no? Que gran compromís per reduir la pèrdua de boscos al 2030. Això ja ve del passat i no s'ha aconseguit. I alguns dels països que van signar, ara sí que hi ha un fons econòmic al darrere, però una part dels països que van signar són els principals deforestadors i que s'ha demostrat que no han fet cap pas fins ara per aconseguir-ho. Ara ho faran, no ho sé. Quin és el problema de fons amb tot això? Que no hi ha cap autoritat a nivell mundial que tingui la capacitat de prendre mesures contra aquells estats que no compleixin. I malauradament el que ens passa és que ara mateix, a data d'avui, quan tots els estats que tenen aquest referent de no
de l'acord de París, d'aquest objectiu de no incrementar la temperatura en 2 graus respecte a l'època preindustrial i, si pot ser, no superar aquest 1,5, com veiem, quan sumem tots els compromisos, no, que porten ells per intentar assolir aquest límit de temperatura, ja estem per sobre els 2, i de llarg. I per tant dius, nois, no estem, estem treballant, estem tots movent-nos molt, però no anem en la bona direcció. No anem en la bona direcció. Però ara, si em permets fer una cosa positiva, diguem-ne, amb tot això tenim alguns compromisos d'alguns estats, no? Bueno, l'acord entre Xina i Estats Units, un Estats Units que ja no és l'Estats Units del Trump, sinó que és el del Biden, tot i que té dificultats internes, o tenim la Comissió, tenim la Unió Europea, que abans l'estiu del 2021 aprova l'objectiu 55, que és un paquet legislatiu que consisteix en reduir en un 55% les emissions de gasos d'efecte hivernacle de cara a seguir. Això és, quan parlem de números, és reduir un 55% les emissions de gasos en relació a les emissions de l'any 90 de cara a 2030. Això és un canvi importantíssim, és una bestialitat. I això no va entrar, diguem-ne, en el que és el propi context de la COP, però és un compromís molt ferm que està recolzat per mesures legislatives a nivell de la Unió Europea. Tot i que, i un altre parèntesi molt breu, per sempre donar un punt de dir anem molt bé, però mateix sense ningú problema, clar, això és aquest paquet que s'aprova abans de l'estiu del 2021, ha de passar per l'aprovació d'un Parlament Europeu i ha de passar per l'aprovació d'un Consell de la Unió Europea on hi ha estats que en aquests moments són molt diversos, i en aquests moments a nivell de la Unió Europea tens estats que són molt favorables a la transició cap a una economia, allò, cap a la neutralitat climàtica en carboni al 2050, i altres països molt cap a l'est, segurament, que ho veuen molt diferent, Polònia, etc. I tens uns estats nuclears, amb una forta presència nuclears, i del sector del carbó que estan jugant. Per tant, que tot i que hi hagi aquest paquet objectiu 55, amb uns objectius molt concrets, uns instruments molt concrets, la negociació interna, veurem com porta. Amb aquesta situació quasi de blancs i negres, que no pots dir, que no va anar molt malament, no, tampoc va anar molt bé, aquell objectiu de París de l'1,5, tot i que ja sabem que igualment es posaven els 2 graus, el veus factible o ara mateix és quasi irrealitzable? Tot apunta que estem, que l'hem superat, vull dir que estem ja... O sigui, l'IPCC, ja després de París, l'IPCC, aquest grup intergovernamental d'experts, ja va fer, diguem-ne, un informe dient si no arribem a 1,5 tenim tots aquests costos, no?, i aquests impactes, però és que ja hem superat. O sigui, ara a nivell, la temperatura a nivell mundial està cada any, que sabeu que els últims 7 anys han estat els anys més càlids i el 2021 ha estat el més càlid, el 5è més càlid des que hi ha registres. La temperatura a nivell mundial està cap a un increment de 1,1 o 1,2 respecte a l'època preindustrial, i tot apunta que anem al 2,3, 2,4, 2,7 o més. Llavors, encara és allò de dir, bueno, podem aconseguir l'1,5? Bueno, hi ha gent molt optimista, ja serien que sí, sempre i quan, i això per IPCC, sempre i quan fem grans canvis. I això vol dir aquesta paraula que tothom fa servir, que ningú sap, jo no sé si ningú l'ha visualitzat, que és la disrupció. Aquest és un canvi dràstic. Un canvi dràstic. Llavors, veurem si és possible. Hi ha signes positius, eh? Jo crec que hi ha uns compromisos molt ferms. La pròpia Unió Europea, quan es marca aquest objectiu de 55% de reducció de les emissions de cara al 2030, que admet que hauria de ser més, que podria ser més, doncs va en aquesta direcció, no?, d'intentar fer canvis disruptius per poder assolir aquest 1,5 o no superar els 2, però el que hem d'aconseguir és mantenir-nos en aquests límits, que és el que la ciència ens diu que el món podria ser habitable en unes condicions concretes. Més enllà d'això, la ciència ens diu que patirem, i patirem tots molt. Tot i que continuen havent-hi negacionistes, ho deixem estar, però sí que molts nous discursos populistes contraposen unes èlits que decideixen a Glasgow, on sigui, uns acords que comporten unes restriccions, i després unes classes, uns col·lectius més vulnerables que pateixen aquestes restriccions. És evident un discurs molt simplista, i en tot cas, una mica, com es pot combatre aquest tipus de discurs que
pot començar a circular amb certa facilitat entre els nostres... I circula. Jo crec que també tot el tema dels, no, dels, les armilles grogues de França venia una mica per aquí. Però què passa? Que al final estem fent transicions que són... O sigui, hi ha una part de la població que ja està vivint els efectes de canvi climàtic i que li falten recursos a vegades per poder-se adaptar, però és que al mateix temps tens una part de la població que treballa en certs sectors o viu en certs territoris que si han de fer aquesta transició doncs els hi canviarà el seu modus vivendi. No? En zones d'Europa que estaven molt vinculades al carbó i que de sobte és carbó no, llavors què fem? O sectors, no? Sectors de l'economia que s'han de reconvertir en un temps molt ràpid. L'element més fàcil de dir és, escolteu, és que no? El discurs més simplista i molt populista és, no, escolteu, no fem cap canvi perquè tots aquests canvis, totes aquestes transicions comportaran que us quedareu al car, que us quedareu perdre la feina o hi haurà pobresa en la vostra àrea. I llavors, què està parlant a tot arreu? Del concepte de transició justa. Què vol dir? Que en el mateix moment que tu impulses mesures per fer transicions econòmiques no? I molt vinculades a l'economia, descarbonització, etc., has d'afavorir, tot això ha acompanyat d'un fons i de polítiques d'acompanyament, de reconversió d'aquests sectors i d'aquests territoris, és a dir, formació amb renovables, buscar noves fonts de riquesa per alguns territoris que estaven, depenien molt de certs tipus de combustibles, etc. Per tant, si tu vols vèncer, no? Si tu vols convèncer, si tu vols evitar aquest tipus de discursos simplistes i populistes que existeixen i que són molt fàcils i que alguns partits ho estan fent, tu el que has de fer és oferir, és explicar el per què vols fer, el per què ho has de fer, o ho hem de fer col·lectivament, quines són les estratègies de transició, però sobretot dissenyar un procés, diguem-ne, un paquet de mesures d'acompanyament. En aquest objectiu 55 de la Unió Europea, poso aquest exemple, quan preveu fer aquesta, són una sèrie de mesures legislatives, però també crea un fons, diguem-ne, de suport, d'acompanyament, que el dota amb més de 70.000 milions d'euros, perquè ja preveu que haurà d'ajudar a la reconversió de pimes, de microempreses, de sectors concrets, i que haurà de posar diners per poder ajudar. I és l'única solució que hi ha, has d'oferir, has d'explicar molt bé què ens pot passar si no ens adaptem i si no fem aquesta transició, explicar molt bé quines són les actuacions i ser molt clar amb el que dius, però sobretot després oferir l'acompanyament. De la pandèmia, si és que en sortim, no sortirem millors persones, sembla que ja ho comencem a assumir, i sembla que tampoc a nivell climàtic no haurà servit, no? Jo crec que la pandèmia ens va mostrar que som molt febles i que el que ens ha passat ara i ens està passant, que és molt més llarg del que esperàvem, pot ser només la primera pandèmia, pot ser la primera de moltes, i quan veiem tot el que està passant, per exemple, no, de la fosa del permagel i tot el que hi ha sota ens espanta molt. Per tant, feblesa de banda de, com a espècie humana. Després ens veiem la reducció d'emissions aquelles de cop que molts van dir potser que bé, no? Hem après que si ens movem menys i que podem aconseguir canvis importants, que fins ara no podíem parar l'economia, dèiem no podem reduir les emissions perquè vol dir parar l'economia i ho vam fer. Però després tot això ha passat. Ha passat, diguem-ne, d'una banda, i hem vist com les emissions, per exemple, van de cop i volta, o sigui, la contaminació atmosfèrica i les emissions a gasos d'hivernacle es van recuperar, van tenir una pausa, que van ser el període estricte de confinament, i a partir d'aquí, excepte en alguns sectors com és el de l'aviació, la cosa continua, s'ha recuperat, i en alguns casos les emissions són superiors a les que hi havia. Ara bé, també és cert que amb tot això hi ha hagut molts plans de recuperació, o sigui, davant de la crisi, generalitzada o general, molts espais de recuperació econòmica han servit per accelerar algunes actuacions molt enfocades en la línia de transició. Veurem com acaba. Ja ho apuntaves, però potser no en som conscients fins a quin punt emergència climàtica i pandèmies o salut global tenen molt a veure. No, tenen molt a veure i ja dic, ja feia temps que això s'estava advertint i hi ha totes unes línies de pensament, no, de treball que és la salut planetària i que es treballen des de Barcelona i es treballen a nivell mundial i que estan dient, escolti, no podem entendre, no, la salut de les persones sense tenir en compte
la salut del planeta. Qualsevol cosa que passi al planeta acaba repercutint en nosaltres, i això és molt evident. Però havíem perdut aquesta idea, i ja ens està passant. Val? El problema és que això pot anar més. El problema és, i fins i tot hi ha molta gent que està dient una de les millors vacunes, diguem-ne, contra futures pandèmies no són vacunes mèdiques, sinó que són vacunes molt vinculades a les polítiques ambientals. Això vol dir clima, això vol dir invertir en polítiques de biodiversitat i vol dir també, per exemple, en temes d'alimentació. Hem d'aconseguir que perquè tenim pandèmies més o mortes, si vols, però de mala alimentació i que genera uns costos importants per a les famílies i per al sistema sanitari derivats d'una mala alimentació a nivell mundial. I això és també, no?, aquesta noció de dir que tot el que estem fent ens acabarà afectant d'una forma o altra a nivell de salut. Estem en emergència climàtica, estem en pandèmies, per tant, podem dir que l'escenari no és molt positiu, però intentem acabar positius. Creus que, malgrat tot, hi ha motius per l'optimisme? Jo crec que si no, no seguim treballant. Jo crec que hem de ser molt conscients on som. No ens podem, no podem amagar el cap sota l'ala, vol dir que hem de ser molt conscients de cap on anem, o què tenim a sobre, i explicar-ho molt bé, i a partir d'aquí buscar solucions. Des de la consciència que segurament els propers anys, les properes dècades, veurem evolucions d'un món que no ens esperàvem. Val? I que, per tant, l'escenari d'avui pot ser o no diferent, i que tinguem d'aquí 10 anys, perquè estem veient acceleracions, no? I tot el que ens diu, torno a parlar molt de ciència, però és important dir-ho, ens estan advertint els científics de que el món cap on el qual anem serà diferent a nivell climàtic, a nivell de moltes coses. Llavors, sabent això, el nostre deure és ser conscients i intentar trobar les màximes solucions per garantir la nostra supervivència i el planeta. Si no fóssim optimistes, o almenys d'aquest optimisme, una barreja entre realisme i optimisme, segurament no seguim treballant, però és que no podem fer res més, ens hem d'adaptar permanentment. El que passa és que segurament ens hem d'adaptar i hem d'actuar de forma molt més ràpida del que ens havíem pensat fa uns quants anys. Perfecte, Arnau. Doncs moltes gràcies per aquestes reflexions i aquesta conversa, i la continuarem fent el proper 27 de gener a Tarragona. Perfecte, gràcies.